Avui comença la novena edició del Festival Si Fa Sol, ací a Catarroja, a la plaça de la Llotgeta, un lloc emblemàtic, als peus de l'església de Sant Miquel, i d'alguna manera música a la fresca per a tots. Dolors Gimeno, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Catarroja, inicia la novena edició del Si Fa Sol. Tot un luxe. Bona nit i benvingudes i benvinguts a Catarroja. Avui torna el Si Fa Sol en la novena edició i teníem moltes ganes de que tornara este certamen, sobretot que estiguera així en la plaça de la Llotgeta, que l'any passat no ho vam poder fer. Una edició reinventada d'alguna manera en mesures de seguretat, però en una qualitat que ja ens acostuma este festival. Hem hagut d'adaptar-la perquè les mesures de seguretat ens obliguen. Tenim cadires fixes, la gent que ve avui ha hagut de reservar la seva entrada a través de la pàgina web, però la veritat és que a banda d'això i d'haver de cercar una miqueta més la plaça, esperem que siga com qualsevol altra edició, que vinguem així a la fresca, a gaudir de la música, sobretot de la bona música. I parla'ns del lloc. El lloc és emblemàtic, no? La plaça de la Llotgeta, darrere l'església, la portalada i la música al carrer. És a dir, són tots els ingredients i una nit d'estiu per tal de que funcione tot perfectament. És un lloc molt emblemàtic per a Catarroja, la plaça de la Llotgeta. Estem així en el ple barri de les Barraques, el lloc on es va originar la vida a Catarroja, i tenim de fons l'església de Sant Miquel. La veritat és que en molts moments màgics s'han creat en aquesta plaça, sobretot també el Si Fa Sol, i estem molt contentes de poder-ho fer així perquè esperem que enguany, que tenim 4 dies en molta qualitat, es puguin repetir aquests moments tan màgics, avui començant amb Pep Gimeno Botifarra. Dolors Gimeno, que hi hagi sort en este Si Fa Sol, que la gent pues, tinga trellat, que és el que cal tindre en aquests dies tan complicats que ja se'ns venen damunt altra vegada, però estic segur que Catarroja tindrà la responsabilitat que ha assumit al llarg d'esta pandèmia. Segur que sí, perquè si alguna cosa hem demostrat valencianes i valencians i catarrotxins i catarrotxines és que hem actuat en tot este temps de pandèmia amb molta responsabilitat. I això s'ha vist també en les dades. Jesús Monzó és l'alcalde de Catarroja. Un dia especial, un dia que torna el Si Fa Sol, la novena edició d'un festival musical emblemàtic en esta plaça de la Llotgeta de Catarroja. Així és, un dia amb molta il·lusió perquè és cert que l'any passat ho passàvem molt mal, no vam poder seguir el festival per la situació sanitària, però enguany el reprenem amb moltíssima il·lusió, amb ganes de que la gent pugui eixir a la fresca, disfrutar d'aquest entorn tan meravellós com és la plaça Llotgeta, el casc històric, l'església Sant Miquel, i una programació crec que molt important, un treball rellevant de la regidoria de cultura en tota l'àrea tècnica que pense que s'ha posat a disposició de tota la ciutadania per a que disfrute. Música a la fresca en un lloc emblemàtic. Música a la fresca, lloc emblemàtic, però el que s'ha de fer és el que estem veient a l'esquerra. Cadires separades, distància de seguretat, la gent amb mascarilles, és a dir, cal extremar la màxima seguretat, el virus el tenim ahí. Efectivament, jo crec que Catarroja està sent un referent perquè no hem deixat de fer cultura i hem fet cultura segura. I dins de la cultura segura és seguir tots els protocols sanitaris perquè se pot disfrutar d'espectacles a l'aire lliure, però evidentment el virus continua ahí i hem de seguir en totes les mesures de seguretat protocolàries. És cert que el dia d'avui molta gent no podrà accedir a veure Pep el Botifarra, però sabem que molta, la població ho entendrà, que havíem de fer un aforament limitat i així ha sigut. Per tant, per damunt de tot, la seguretat, complir les normes sanitàries i sobretot donar a la ciutadania un missatge que és possible la cultura segura. I d'alguna manera en aquesta programació, evidentment, cada dia n'hi ha una tipologia diferent de música, per tant, per a tots tota la gent, que cadascú tria el que vol, però, en definitiva, un cartell del Si Fa Sol potent. Molt potent, i crec que estem continuant i millorant la filosofia des del seu inici, que és
barrejar diferents modalitats de música per a que tot el món puga tindre algun grup o algun cantant que siga del seu atractiu, i al final anar fomentant cada any este festival, anar projectant-lo al llarg de la comarca i crec que arreu del país, i que evidentment intentar millorar-lo, i jo crec que ho estem aconseguint any darrere any. Jesús Monzó, alcalde de Catarroja, seguirem dia a dia què passa així en el Sifasol, en este emblemàtic festival de música a la fresca. Moltes gràcies per donar ressò a este festival, perquè crec que ho mereix l'esforç que està fent l'Ajuntament de Catarroja i la Regió de Cultura. Gràcies per estar ací i per fer este seguiment del festival. Pep Gimeno Botifarra inicia esta novena edició del Sifasol, el festival per excel·lència de les nits d'estiu de Catarroja. Què suposa, Pep, tornar a cantar, tornar a tindre públic davant, tornar d'alguna manera a aquesta sintonia que el cantant necessita? Pues, home, la veritat és que significa molt, perquè després de tot el que hem passat, jo ja fa temps que no he parat, no? Però és molt bonic. L'únic que encara és una miqueta, pues, aixina, no desconcertant, com te diria jo, que tota la gent estiga en els bossos estos posats, pues la veritat és que un poquet encara imposa, no? Però bueno, però bé, jo crec que això anirà, això que la Fira dels Cocs, que anant s'acosta, poquet a poquet anirà passant, i bueno, i estar així, pues en un terreno tan bonic, pues molt bé. No sé què passa, que sempre que vinc, sempre fa ponent. És el que ho porto jo de Xàtiva. Sí, perquè avui la frescoreta no és allò de la nit d'estiu. Ara venta una miqueta, però bueno, l'última vegada que a des m'ho ha dit un home, diu, quan vas vindre si feia una calor, jo dic, sí que és de veres. Però bueno, que anirem aguantant. Jo dic una cosa, si no ho fan el mes de juliol, què ho té que fer? En desembre, per això dic jo que... Fregina, dia de tu, que quan canta Botifarra és com una nit d'estiu, com encetar el meló d'Alger, o com sentir el córrer de l'aigua en les sequis i en els bancals. Això, no, però això ho dia Fregina. Això ho dia Fregina. Però també dia que quan tu cantes s'apaguen les xitxarres. Perquè es tiraran aigua. Vicent és molt assagerat, però bueno, bé. Ella ho mira així, jo crec que Vicent és una persona, a banda de que és el meu amic, el respecte molt, però és una persona que ha estudiat moltes coses i coneix els estils i això, i gràcies per haver-me dit això, perquè jo crec que sóc una persona normal i corrent, i ja està. Faig lo de la meva comarca o de les comarques d'allí dalt de l'interior i ja està, ni més ni menys, i ahí és el que n'hi ha. Pep, i és important que en un festival com este, com el Sifasol, hi hagi una nit dedicada al valencià? Pues jo crec que sí, no parla per mi, parla perquè n'hi ha molta gent dedicant-se a això, i després del que ha passat, pues encara més, però clar que sí, perquè la nostra llengua i la nostra cultura no ho han de perdre. Això ho tinc clar, per supost. No parla per mi, parla per tot en general. Endavant en el festival, endavant en la teua carrera i a continuar en allò que tu saps fer molt bé, que és cantar. Jo faig el que puc, i el que fa el que pot és no estar obligat a més. Thank you.